Presentem aquesta proposició que a més hem autoesmenat perquè portem treballant darrere d'una resolució d'aquestes característiques, d'una proposició d'aquestes característiques des de pràcticament l'entrada en la legislatura, on vam aprovar una resolució, la número 108-9 de les Corts, en la que se demanava un pla integral d'infraestructures del transport col·lectiu. Des d'aquell dia, des que se va aprovar aquella resolució, han sigut moltes les preguntes per escrit d'aquest diputat per saber quan se'ns entregaria el resultat d'aquest pla integral d'infraestructures que hauria d'incloure necessàriament l'ordenació dels serveis, i se'ns deia, se'ns contestava que ja estava a punt, i sempre estava a punt, i sempre estava a punt. Però el cas és que mai ha arribat així, a aquesta comissió, mai s'ha entregat aquest pla, i per tant ens hem trobat en les últimes setmanes que van eixint-s'hi licitacions de concessions antigues que se posen al dia, diguem. Però no sabem si en el mig si hi ha hagut avaluació de que el servei que s'estava donant era oportú. Recordem que aquestes concessions se van configurar en els anys 60-70, moltes de les, des d'aquell temps ha hagut canvis demogràfics que convidarien a redissenyar el mapa, però no tenim la foto del mapa sencer, no tenim aquest pla d'infraestructures de transport col·lectiu i per tant no sabem quins són els criteris en els que s'estan basant aquestes renovacions i no sabem si s'ha fet el treball profund de redissenyar-les. Com he dit, se van fer en els anys 60 i 70 i també se van fer en base a les influències dels empresaris d'aquella època amb el règim, i moltes de les empreses que avui continuen operant partien d'una posició privilegiada. També ens hauria agradat, abans d'optar a la renovació de la concessió, fer públic, fer més publicitat dels concursos perquè altres empreses pogueren optar. Hi ha una qüestió que afegim, perquè ens hauria agradat veure aquest pla i veure si la contemplava o no, que és el punt 4, on demanem establir mecanismes de recollida de persones usuàries a demanda per escurçar els trajectes cap i des de l'interior. El que està ocorrent, jo soc coneixedor més del trànsit de les línies de les comarques de Castelló, és que pràcticament ningú utilitza els autobusos perquè són trajectes de 4 hores, de 3 hores i mitja, que en un vehicle particular se fan en hora i mitja i per tant, com en aquesta època, en aquesta societat en la que vivim, és tan important el factor temps, a ningú li agrada invertir 3 vegades més en el trajecte del que ho faria en un cotxe particular. Hem vist que en algunes de les noves licitacions s'han inclòs parades a demanda, però no en el sentit que nosaltres la demanaríem, sinó que s'han afegit als trajectes que ja existien alguna parada més a demanda. Nosaltres el que volem, el que haguérem volgut, és tindre coneixement d'un pla integral, veure quins mecanismes de participació s'hagueren pogut establir per a que els experts en la matèria pogueren fer propostes de millora d'aquest pla. Hi ha experiències a Castilla i Lleó, que com saben els senyors diputats i diputades, és una comunitat amb baixa densitat de població, on han arribat a descartar el transport per autobús, i són persones que tenen un taxi, persones que tenen vehicles de 7-9 places, els que fan el servei el mateix servei que feia antes una línia d'autobusos, perquè s'han demostrat deficitàries. En Castella i Lleó estan funcionant molt bé aquest tipus d'iniciatives i així no sabem perquè desconeixem com és el conjunt del mapa concessional si se tindran en compte iniciatives com aquesta, i davant d'aquest desconeixement nosaltres ens hem avançat
i demanem que s'establisquen aquest tipus de mecanismes. Tampoc sabem si les línies anteriors, si s'ha fet una avaluació de les prestacions que donen i de tot tipus de característiques, de la seguretat, de la comoditat, etc. I davant d'aquesta opacitat, davant d'aquestes incerteses, ens hem llançat, ens hem vist obligats a fer una PNL d'aquestes característiques per a que les licitacions que encara no s'han donat donen temps a incorporar algun dels punts que demanem en aquest punt. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara, per a